Bé, a mi m'agradaria que la pregunta és que fos una presentació, perquè Yasmina Ressa tampoc ha presentat la autora teatral, ni els seus textos tampoc, ni el Senyor Salvatge, que ja està en València, que va estar en l'Olimpia, que hi ha una pel·lícula més o menys recent, i els actors són General, Maria Barcanet i Pep Ricard. I res, intentem contar aquesta història, aquesta gran història sobre coses xicotetes, que és un grup salvatge, i de la millor manera que sabem i que podem, que és que sigui un poc una tragicomèdia. Ens falta poc l'altre personatge, que és el públic encara, que ens dirà si ens decantem més per la tragèdia o per la comèdia, però és que no arriba el públic, que arribarà a partir de demà no sabem realment per on. El nostre intent és entretindre en aquesta funció, contar tot el que conta la funció, i ja us dic, a partir d'una història molt senzilla, parlar de complexitat del ser humà. Sí, jo crec que la gent, quan intent que ho visca, igual que uns personatges que a vegades ho viuen d'una manera divertida, a vegades com un drama, crec que en aquesta funció els personatges, i espero que també el públic, se veuen immersos de sobte i sense saber com ni per què en una espècie de psicodrama, que es diu la funció, una teràpia sense voler, on trauen tot el que tenen amagat i porten dins i es fa tindre opinions o vivències que realment no són les que volen tindre, però ho tenen i no poden evitar, perquè la funció parla un poc també d'això. I que crec que també parla, que ho hem intentat contar d'alguna manera, dins sempre de la història de Yasmina Ressa, d'un poc del fracàs o l'impossibilitat de posar-nos realment en la pell d'un altre, que tot el que passa sempre hi ha un filtre que és un mateix, una individualitat, i això és integrable, no hi ha manera, per molt que vulguis, per molt que ho intentes, per molta educació que tinguis, com diu un personatge, pot ser a un mateix no li interessa res més que un mateix, pot fer l'esforç, però quan arriba a l'ull ja s'hi posa per la vida. Explicant el personatge de Verònica, que és el que faig jo, que és d'alguna manera, per dir-ho d'alguna manera, és la integrista, la que pensa que les coses s'han de fer a la seva manera. I és una persona que pensa que la cultura pot salvar el món, que els drets humans, i tot això d'alguna manera vol fer-ho, però a la seva manera, que és on està la seva falta de capacitat crítica de voler les coses. I clar, al voler-ho fer a la seva manera, xoca, evidentment, en l'altra gent. El que dia Cartes és una cosa que, i sobretot en el meu personatge, no és les coses que diuen, sinó com te les prens tu. I jo, que tinc molt clar el que vull fer, volem ser molt civilitzada, igual que els altres, però hi ha un moment en què jo penso que les coses s'han de fer d'una manera i han de ser de la manera que jo vull. I també parla d'això, del que dia Cartes, de la impossibilitat de clavar de la empatia en l'altra persona, perquè tu t'has posat aquest esquema en el teu cap i penses que ha de ser d'aquesta manera. I si no l'hagina, no. Valencià. Hem fet una adaptació a València. O sigui, no s'han anat al París de Yasmina Ressa, sinó que passa així, se diuen carrers d'ací, floristeries d'ací, la beguda, i un poc hem intentat partir de nosaltres i contar una història que podria passar al costat de qualsevol col·legi de València. L'acció és valenciana. L'acció és així, sí, ho hem situat així. I estàs des d'un mes en una funció en València, que és cada dels deberes. En València no és un poquet arriscat? Nosaltres pensem que, quan llegirem el text, ens va agradar i justament pensàvem que hi ha un públic potencial per a un tipus d'obres que són obres que estan tenint èxit arreu del món i que en València aquests textos no se munten quasi mai. I és per a un públic més ampli, que conta una història per a molts, per a pares, per a mares, per a fills, per a molt de públic possible,
i pensem que el públic valencià és tot aquest públic. Per a nosaltres pensem, som actors molts que hem eixit en sèries de València, tots parlem valencià i tenim fills i anem al col·le i pensem que podem contar aquesta història. El personatge que està tot el temps en el mòbil, que és el que interpreto jo, és un personatge que la feina la fa dins d'aquesta situació, es troba dins d'aquesta situació, a la casa d'unes altres persones, però ha de resoldre un problema fort i important en el seu treball. Ell és advocat d'una empresa farmacèutica de la que acaba d'eixir una notícia prou important en el diari i n'hi ha que resoldre aquesta qüestió. Llavors, no és només comunicatiu, és també el treball. Sí, i com interfereix també dins de la dinàmica d'una conversa d'aquestes persones, que n'hi hagi algú que estiga constantment o regularment comunicant-se i tratant de resoldre un altre problema que sembla que en principi el té molt més interessat i molt més preocupat que el problema real que s'ha vingut a plantejar en la funció. Totalmente agradecer que gente que en algunas ciudades valencianas han apostado por el teatro también es una cosa de agradecer. Que es lo habitual de otra situación. Yo creo que esta obra es la obra que habría producido aquí en Valencia o en Madrid o en Barcelona a este nivel de actores. Es decir, que yo creo que de alguna manera, y siempre cuentas con empresas, cuentas con la administración. Yo creo que en este momento todos vamos en la misma dirección, conseguir hacer un producto que la gente lo pase bien. Pues nada, muchas gracias. Muchas gracias.